És aquesta marató matinal que fem de l'Associació d'Editors del País Valencià. Comptem el panorama de la literatura catalana al País Valencià, que hem començat a descobrir arrencant amb Joan Fuster. Hem parlat de novel·la gràfica i de teatre i ara parlem de narrativa. Durant tot el matí tindrem el Borja Penalba i la Mireia Vives fins a les 2 de la tarda i una mica més, si cal, per poder demostrar tota aquesta potència, tota aquesta força, que ara un cop més haurem de fer servir els taburets perquè... Sí, potència i força mundial, perquè ara venen molts representants que de fet no cabem ni a l'escenari. I tenim tots aquests llibres aquí, que són de tots els autors que ara pujaran, 1, 2, 3, 4, 5. Ara us parlem de 5 llibres més de narrativa i molt diferents tots. 1, 2, 3, 4, sí. 1, 2, 3... Ja està. Ja podeu començar a pujar, si sou tan amables. Són en Xavier Serra i el vicecònsol d'Editorial Afers, l'editora Amparo Jesús Maria Romero, per aquest llibre que ha editat, que el tenim per aquí, de les històries originals de la vida real de Mary Wollstonecraft, és el vicecònsol. També tenim aquí La piranya social, de la Mariló Álvarez Sanchis, perdó. És que a vegades que tenim el dèficit mental i és Sanchis, com Gomis o com Peris. Una mica de literatura eròtica que ens ha escrit l'Elisabet Roig i aquest tancament perimetral. I, finalment, L'home indòmit, en Tomàs Llopis. Benvinguts. Benvinguts tots. Comencem per Xavier, si us sembla. Xavier, aquests anys de franquisme tenen molt de suc per a narrar. No té micròfon, Xavier. No, necessitem el micròfon de mà. Sí. A veure. Gràcies. Sí, Xavier. Dèiem que dona molt de suc, no? Que dona molt de suc. Els anys de franquisme. Tenim a Fraga, el bany de Palomares i altres bombes. Va això o com? Espera't a veure. Està tancat. El té mutejat? Està mutejat o no? Ara. Mel de Romer. Bé, el vicecònsol en realitat és una narració, però no és una narració sense ficció. Què vol dir una narració sense ficció? Bé, vaig conèixer realment... Seria una mena de crònica periodística. Aleshores vaig conèixer realment el vicecònsol. El vicecònsol tenia una mitologia a València i és que tots pensaven que era el vicecònsol dels Estats Units. Tots pensaven que era un espia, pensaven que era de la CIA. Però n'hi apareixen dos, no?, de vicecònsols? Un segon. Apareix un vicecònsol segon. Sí, és que l'equip a València era un cònsol i 2 vicecònsols. Però la figura realment important és el vicecònsol. El vicecònsol teu. El vicecònsol meu. I aquest el que va fer, era famós a València perquè va agafar 5 estudiants i se'ls va endur als Estats Units per a demostrar-los que els Estats Units no eren una cosa tan lletja com ells pensaven. En realitat, per a que no optaren per fer-se castristes o maoistes o coses d'aquestes. I es va fer famós perquè els 5 estudiants que es van dur als Estats Units pràcticament la van encertar sempre. Un dels personatges que es van dur va ser Eliseu Climent, l'altre va ser Pérez Casado, que després va ser alcalde de València. En fi, hi havia una rumorologia sobre el personatge i jo vaig tindre l'oportunitat de parlar en ell llargament, un dia, 7 hores, el vaig gravar, i a partir d'aquí, amb el documentari, vaig poder construir els fets, reconstruir els fets. No és ficció. Ens deia això la Maria, i apareix Fraga, i apareix el bany de Palomares, tota aquella època. La gent se ho haurà de llegir per a saber com va funcionar realment allò del bany de Palomares, que no va ser idea de Fraga, ni molt menys, va ser idea de l'ambaixada dels Estats Units, o s'haurà d'acabar el llibre per a saber com es va fer això de l'atemptat a Carrero Blanco. Però això no ho desvetllarem ara. S'ha de llegir. S'ha de llegir. Ve a ser... A veure, l'estructura narrativa vindria a ser de novel·la d'espies, si vols, però els fets són reals i els personatges són reals. De fet, tu sempre has treballat des amb la realitat, no? L'assaig... Sí. Jo abans de fer això vaig fer les biografies parcials, vaig treballar bastant, vaig fer 4 volums de biografies sempre de personatges que havien fet alguna aportació a la cultura valenciana i precisament fent les biografies em vaig trobar que en moltes d'elles
diríem, per explicar allò que volia, havia de raconar una mica el que era l'assaig per entrar en la narrativa, perquè alguns personatges tenien vides realment divertides. Hi havia personatge que de petit havia tingut una vida semblant a un personatge de Dickens. Aleshores, fent les biografies, vaig sentir ja aquesta necessitat d'evolucionar cap a la narrativa i ja ho vaig fer finalment en Espurna, que conta la trajectòria d'un parell de cèl·lules d'un grup que es deia Germania Socialista, un grup clandestí als anys 70 al País Valencià. I després ja vaig elaborar el vicecònsol perquè vaig tindre l'oportunitat aquesta de parlar amb el personatge, que per cert després va ser realment important després del seu pas per València, perquè va estar a Cochabamba quan mataren el Che Guevara, però això va ser una pura coincidència. Però després va ser ambaixador al Paraguai i cap de protocol de la Casa Blanca. Era un personatge que feia una certa por, feia por. Molt bé, doncs això és el vicecònsol